Em dic Paula Garrido, vaig estar fent el cicle mitjà de planta química al Comte de Rius i vaig estar durant 9 mesos fent pràctiques a Lyon del Bassell. Soc la primera dona al meu torn, som entre 10, 11, 12 persones i la veritat que m'he sentit molt a gust perquè sempre m'han tingut com una companya més i sempre m'han ajudat a confiar en mi mateixa. És un sector masculí a de treballar però que t'adaptes molt bé i que estàs molt a gust. Durant els meus estudis anteriors de batxillerat me vaig adonar que vaig destacar més a la química i m'ha donat curiositat per seguir formant-me en aquest sector. L'experiència a Lyon del Bassell va ser molt bona, més que res perquè molts dels meus companys superadors van empatitzar molt amb nosaltres amb els de pràctiques i ens van ajudar molt a entendre els processos, els equips i com treballar en coses que són perilloses però a treballar amb calma i amb seguretat en ti mateix. El que estava fent a classe és molt igual o similar a el que estic veient dia a dia. Sí que és veritat que quan estàs a pràctica aprens molt més del que tu t'imaginaves a classe. Em dic Narcilla Cristóbal i estic cursant el cicle superior de documentació en administració sanitària i estic a fer les pràctiques a l'Hospital d'Igualada. Vaig arribar a Catalunya fa gairebé un any, juntament amb la meva família, sense saber parlar ni català ni castellà. Primer dia de classes, o sigui, les primeres setmanes van ser molt difícils perquè com vaig començar més tard en comparació als altres, no tenia material, no sabia els idiomes, no vaig dubtar de les meves capacitats. Em recordo que vaig dir no sé com, però superaré. Aquí estic fent el segon any i ara en pràctiques. I amb molta paciència dels meus companys, també principalment destacats perquè van ser els primers amb qui em vaig ter contacte. Van ser tots molt amables perquè em van ajudar molt més a comprendre aquest procés d'una manera, cada cosa, i es nota de veritat que una preocupació per fer bé les coses i de crear cada vegada més un ambient igualitari i positiu. Jo diria que m'ha fet molt més responsable, molt més pacient i segura de mi mateixa. I d'una manera personal m'ha ensenyat que em podia adaptar i, més important, prosperar en qualsevol context. Segurament seria això una oportunitat que m'ha canviat la vida.